Pasqua i com cada any jo porto la mona pel fill gran. No és igual que altres vegades, el avui no serà taula, però tothom hi pensa de tant en tant. Tres canalles costen de pujar, ningú no perdona i menys el banc. Després de la feina a casa fas neteja aquella escala del bloc on treballa el teu advocat. Fa més de 50 anys que el Joan González es dedica a fer pessebres. Va començar fent pessebres populars a casa seva amb elements naturals com suro, escorça, pedres, molsa o farigola. Després va passar a fer pessebres de diorama per exposar. Els pessebres de diorama són aquells que es construeixen dins d'un àmbit tancat i que es poden visualitzar per un sol punt. El diorama s'ha de tenir a les lleis de la perspectiva, la llum i el color, i predominen materials artificials com el guix, el Porexpan o la fusta. Actualment, en Joan González presideix l'agrupació de pessebristes de Sabadell. Són 33 anys que faig pessebre aquí, però jo ja en havia fet a casa. Ja en havia fet a casa de suro, molsa, que l'any 53 ja vaig fer pessebres a casa, amb un material que se'n deia cagaferro. A mesura que vaig anar sent més gran, em vaig ja anar dedicant a passar-me al pessebre de diorama, que és aquest que es gasta guix, escaiola, Porexpan i tot això. I vaig concursar, i l'any del Sabadell Ciutat, que va ser l'any del centenari, de Sabadell, doncs em van venir a buscar l'agrupació per si volia col·laborar a fer els primers pessebres per muntar una exposició en el casal de la Rambla. Allà, aquella casa, aquell casal, allà vam iniciar la primera exposició de pessebres a la ciutat de Sabadell. L'agrupació de pessebristes que presideix en Joan celebra enguany la seva 33a exposició de pessebres. 70 pessebristes actius que formen l'agrupació construeixen des de fa mesos més de 40 diorames que la ciutadania podrà veure durant les festes de Nadal. Normalment es comença després de la Festa Major de Sabadell. Altres, doncs, com jo que estic jubilat, doncs comencem abans, comencem el mes de juliol o abans inclús. Jo normalment començava el dia del meu sant. La fita, diguem-ne, és poder exhibir 43 pessebres, diorames, en la ciutat de Sabadell i a les rodalies. L'art pessebrístic és una manifestació del món cristià en l'època nadalenca, genuïnament catalana i alhora universal. Els seus antecedents es remunten a la primera escenificació que va fer Sant Francesc d'Assís a Greco, Itàlia, l'any 1223. L'afecció i l'art de construir pessebres populars a Catalunya data de la darreria del segle XVIII i el començament del XIX. El 1863 es va fundar a Barcelona la primera associació de pessebristes, que el proper 2013 complirà 150 anys. L'art pessebrístic primer es va manifestar a les esglésies, després va passar als palaus de la noblesa i als reis i va arribar finalment a la població sencera, esdevenint un fet popular. Així van començar a sorgir les associacions. Barcelona organitzava el primer congrés internacional el 1952. El 1985 es fundava a Sabadell la Federació Catalana de Pessebristes. Si van ser 16 les entitats fundadores, en l'actualitat ja depassen la 50ena. Aquí a Catalunya hi ha 53 associacions federades. I al resta de l'Estat potser n'hi ha 60 o 70 més. L'art pessebrístic és una de les manifestacions populars i tradicionals més importants del poble català. A dia d'avui aquest art es manté viu en part gràcies a la tradició familiar de fer pessebres que passa de generació en generació. Exemple d'això és l'agrupació de pessebristes que el Joan presideix, on trobem famílies senceres dedicades a mantenir viva aquesta tradició. De moment no es perd i pensem que no es perdi, encara que a mesura que van passant els anys la gent es torna més laica, no? Però pensem nosaltres que com que és una tradició d'art popular està vinculada amb la religió, però
per sols fet de ser art, creiem que no es perdrà, almenys intentem que no es perdi. A l'associació doncs, som una colla de companys, som uns 70 que estem actius, hi ha 3 generacions, hi ha nets, avis i pares, i formem un equip que ens estem molt ben avinguts tots. Construir un pessebre requereix imaginació i habilitat. En Joan ens explica com és el procés d'elaboració d'un pessebre. Primer el portem aquí dintre, no? Aleshores el dibuixem i després, un cop està dibuixat, fan el muntatge en Porexpan. Després, amb aquest muntatge del Porexpan els hi s'abreix perquè a sobre del Porexpan hi escampen el guix i llavors distribueixen els portals, les finestres, on han d'anar, i després es grava, si volen gravar en pedra, si volen fer un rebussat o si volen fer un estucat, vull dir, poden fer moltes coses. A partir d'aquí, doncs, llavors es munta placa contra placa i surten les cases que es veuen aquí, en els pessebres. Després es pinta amb una fosc, perquè és una pintura, una capa bàsica, per tapar el port del pessebre, i després s'hi apliquen, es pot pintar amb colors de pintura plàstica o es pot pintar també amb colors a l'oli. Després de mesos de treball, l'acte d'inauguració de l'exposició dona pas a la visita per part de la gent dels diorames. Més de 20.000 persones, sobretot escolars, van visitar l'any passat l'exposició de pessebres de l'agrupació de pessebristes de Sabadell. La responsabilitat social de les agrupacions de pessebristes és assegurar la seva continuïtat i treballar per a la difusió de la cultura popular pessebrística. Cada Nadal es reforça aquesta tradició amb exposicions com la de Sabadell. Però què es fa amb els pessebres un cop acabat el Nadal? Després de tants mesos de treball, aquestes obres d'art es destrueixen i el procés torna a començar. Un cop ha passat el gener, traiem els vidres i llavors passa el fotògraf i tira els fotografia tots per tenir-los a la memòria de l'arxiu, i llavors el qui vol fotografies i les demana, l'autor mateix d'un pessebre pot demanar les seves fotografies i els hi donem. I llavors, a partir d'aquí, es treuen les figures, es guarden i després ja es poden destruir. Normalment els destruïm al voltant de Setmana Santa. Tant se val